Sí. ¿Eh? ¿El bajo? No, estamos probando monitores, ¿eh? Estamos probando monitores. Yo aquí me digo guay por el audio, lo tengo. Yo ahí no hago las quejas a la mesa. Ascolta che sia tornata, se
I seguirem amb un dels temes del nostre primer disc, que estem a punt de treure el segon disc. La cançó amb la que hem començat és d'aquest segon disc, que presentarem en els pròxims 2 mesos, més o menys així. I seguirem amb el primer, Immortals!
Seguirem amb un altre tema del primer disc. Tornarem amb una miqueta de Sant Traït. Nosaltres vam començar com una banda de tribut a Sant Traït i ara ja estem intentant consolidar els nostres temes propis, però sempre va bé tornar una mica als orígens. Sang en el fang! Disparen,
Moltíssimes gràcies, Cubelles. Seguirem amb una miqueta més de Sant Traït. Amb una que segur que coneixeu. Las creus vermellas. En español lo hacemos, lo siento. Hay traductor ahí abajo, como en el YouTube. Lo que pasa es que se ve bebiendo mucho. Cuando lleva un rato ya se ve. Muchísimas gracias, Cubelles. I ara anem amb una cançó que vam fer el videoclip, el van gravar aquí al Hollister. No sé si se'n recordarà el Dani, que estava també el seu fill. Dani, a ver si te suena esta. nostàlgia està lliure, tindràs a les meves
altre cop aquella penya de la Jonquera que li fotien tanta canya. Sense escoltar, pensant
seguirem presentant un tema d'una cançó del pròxim disc que presentarem ara, que portem gravant. Des d'abans que es comencessin a fer les piràmides ja estàvem gravant nosaltres el disc aquest. I ara estem a un mes o dos més o menys d'acabar-lo i aquest serà el primer single que el traurem en breu. Hem mivat d'una cervesa que fem aquí a Cubelles. Tira canyes!
tu també. Gràcies, Dani. Rock and roll.